Esquerra té un model propi, una manera de fer. Volem reinventar la ciutat. Volem construir una ciutat diferent, un castelldefels a les persones, que inclogui joves, gent gran, dones, homes i persones no vingudes a un espai amable, que estimi, cuidi i respecti l'entorn. Fem una ciutat participativa, una ciutat radicalment democràtica, amb eines de participació directa i pressupostos participatius, amb uns mitjans de comunicació públics plurals, on la cultura de casa nostra tingui el lloc on es mereix i sigui eina de cohesió social. Una cultura popular per tots i totes, una ciutat que recolzi el seu teixit associatiu. Construïm el castelldefels de l'emprenedoria, amb més cursos de formació per a les persones aturades, suport a la petita i mitjana empresa, defensa del comerç de proximitat i potenciant un model turístic de qualitat, un turisme familiar, de platja, de muntanya i esportiu. Una ciutat en moviment, amb un transport urbà i interurbà que connecti tots els barris, amb una xarxa de carrils bici i una gran anella verda que potenciï la mobilitat sostenible. La ciutat de tots i totes, portant a terme actuacions adreçades al foment de la universalització en l'accés dels serveis socials per a tota la ciutadania. Una ciutat cohesionada i integradora.